Avui som aquí, en una de les moltes seus de Cerberus, reclamant lloguers socials i demostrant, una vegada més, que les lleis que diuen protegir-nos queden sempre en lletra morta. Com fins ara, tampoc ens protegirà l'enèsima llei d'habitatge, sinó que haurem de seguir sent nosaltres, la classe treballadora, organitzant-nos als sindicats, qui resistim a les nostres portes i als nostres barris, qui haurem de seguir venint a buscar els propietaris i fons voltors de les seves oficines, forçant-los a negociar amb nosaltres. Mentre nosaltres seguim organitzant-nos per garantir-nos les nostres cases, la socialdemocràcia ens seguirà venent les noves lleis com els grans èxits de les seves legislatures. Sabem, però, que a l'hora de la veritat només ens tenim a nosaltres. Sabent que la nostra organització com a classe treballadora és l'únic camí, exigim a Cerberus directament una negociació col·lectiva dels dos sindicats de Ciutat Vella, el Sindicat d'Habitatge del Raval i el Sindicat d'Habitatge del Casc Antic. Que tinguin clar que vindrem a buscar-los les vegades que faci falta i li harem la que sigui necessària. Sabem bé que ni els fons voltor ni les institucions que es limiten a gestionar la misèria ens regalaran mai res. Comprometre'ns i enfortir els nostres sindicats i la nostra organització com a classe, només amb les nostres capacitats i els nostres recursos, farà dels nostres sindicats un bastió que cap propietari ni cap estat pugui tombar. Som conscients que som sindicats de barri lluitant des de lo local i que ens enfrontem a un enemic molt més gran que nosaltres. Per això és necessari organitzar-nos més i millor, continuar creixent i superar les limitacions que ens trobem. Els sindicats de Ciutat Vella estem aquí juntes per lluitar pels nostres casos, amb la convicció que cada dia serem més i estarem a tot arreu. Per totes, tot. La negociació col·lectiva és l'únic camí. L'organització independent és l'únic camí. Perquè tenir cases és un dret i no pararem fins a conquerir totes les que ens han robat a la nostra classe. Tranquilo hasta el día que me muera, hasta que me... Oye,